Bon dia. El meu nom és Guillem Bernat i com a responsable de l'Església Oberta, que ve a ser l'escolar major d'aquesta parròquia, parròquia de Sant Bartomeu, vos donant la benvinguda perquè pugueu veure i contemplar aquesta exposició que hem fet dedicada a l'Eucaristia amb motiu de 100 anys, 101, de la fundació de l'adoració nocturna de Sóller. En primer lloc, vos mostram aquest conjunt de mossèn o de capellà que va donar l'extremunció a un malalt, acompanyat de dos escolanets, un que duia el fanal i el paraigua, la sombrilla, per anar per cobrir el Santíssim. I l'altre que anunciava el pas del viàtic pels carrers de Sóller i que tocava la campana d'aquesta manera. Sentint la campana, record, jo era petit com aquests escolanets, sentint la campana, les dones sortien a damunt del portal de casa seva amb un ciri encès, s'ajoneaven mentre passava el Santíssim. Una cosa molt curiosa, hem de mostrar la peça més important d'aquest conjunt, és aquest port aviàtic, que és una capsa, ho podem veure, que és de fusta forrada de vellut vermell i ornamentada en elements, dos àngels, una custòdia, en plata o argent reposat. S'obria i a de dins podem veure la capseta que hi duen els olis, per capellà, per solució del malalt, i l'altra capseta que s'obria i és aquí on hi havia la forma o l'hòstia per donar a combregar en el malalt o la malalta en aquest cas. En segon lloc, el que hem volgut representar per l'Eucaristia seria un poc com anava la processó del Corpus. I el primer que veiem són les dues banderes, una dedicada en el Santíssim i l'altra en el nom de Jesús, que són dues banderes de meitat del segle XIX i que són de mas de seda, embrodats en fils d'or i bueno, de colors diferents. Són dues peces també bastant interessants. I un poc més endins ja veiem els dos cirials més el pàlio en la custòdia a davall, que és una custòdia també de mitjans segle XIX, diríem, és la custòdia processional que tenim en aquesta parròquia. Baix un pàlio que va ser brodat damunt seda blanca per el que eren les monges escolàpies a Sóller. Aquí tenim la tercera part, diríem, que és els estendards que ha tingut l'adoració nocturna de Sóller. Com podem veure, són tres estendards més importants que tenen, que és dos datats a 1920, que va ser l'any que se va fundar, i després hi ha aquest tercer, que és el de la secció femenina, perquè abans els homes feien adoració per una banda, que la feien aquí a la parròquia, dormien a dalt i vetlaven en la nit, feien torns, i després la secció femenina, que se funda en 1959, però elles ho feien en el convent de les monges escolàpies. I el tercer o quart que han fet és el nou que tenen, que ja fa uns quants d'anys també, que ja comença a estar un poc deteriorat, però és el que utilitzen ara com a estendard per anunciar l'entrada de l'Eucaristia cap a un lloc o l'altre. Bé, una de les peces importants que tenim en aquesta parròquia com a patrimoni és aquesta taula gòtica dedicada a Sant Bernadí de Sena, que és una obra que està atribuïda a Rafael Moger, del segle XV.
aquest sant, com veiem, es va dedicar molta part de la seva vida a enaltir, a predicar sobre l'Eucaristia. I és aposta que veiem que ell mateix en sa mà mos mostra la forma de l'hòstia. Una altra part d'aquesta exposició, que és important també, són aquests sagraris que veus aquí. Aquest primer és el sagrari original d'aquest retaule, d'aquest retaule que és de la capella del Roser o del Santíssim. Després, l'altra urna gran, que és la que utilitzam per fer la Casa Santa. Aquest sagrari petit de baix és pertanyia en el convent de les monges de clausura que hi va haver a Solla. Llavors, enmig tenim el sagrari ara que presideix aquesta capella. Després, veiem un altre de fusta, que és un sagrari que no té molt de valor, però així mateix hem de dir que pertany al final del segle XIX, i només com a adorno només té una pintura del cor de Jesús amb la forma, amb l'hòstia de Jesús. En aquesta zona d'aquí el que hem volgut mostrar és un poc una part de la col·lecció que la parròquia té en quant a calzes, cupons i custodis. I en aquesta custòdia de la meva dreta, la primera, que és número 19, és la custòdia que és propietat del grup d'adoració nocturna, tot i que, evidentment, forma part del patrimoni de la parròquia. Com a peça important d'aquesta col·lecció d'aquí, tenim aquesta píxide, que era com un calze, com un petit sagrari, millor dit, que s'utilitzava per dur la comunió en els malalts, no en cas d'extremunció, sinó per dur la comunió en els malalts. I s'obri, i veiem que de dins du una altra catxeta, que és aquí on hi havia la forma consagrada perquè el malalt pogués comprar. És un element gòtic, com podem veure, datat en el segle XIV i de fabricació a Palma. Du tots els segells, curiosament, cada peça va segellada perquè no poguessin llevar i posar, mesclar d'altres marques de fàbrica. Dins d'aquest conjunt podríem destacar també unes quantes peces, per exemple, aquest copó, que és de plata sobredaurada, i aquest copó té una història, que va ser fabricat en part d'una coberteria d'una senyora Francisca Alcover, poetessa de Solla, que va morir en 1954, i que va deixar aquesta coberteria i més les seves joies per poder fer aquest copó. El va regalar a la parròquia, com podem veure. Hi ha una polsera de granat, diferents joies, un paneret, bé, etc. Aquí hi ha una agulla molt maca, també. I bé, d'aquesta manera, i aquesta senyora en aquest moment està en procés de beatificació. I ja per cloure aquesta secció, mostraríem aquesta custòdia, que és una custòdia, una pintura la més petita, però en quant a valor la més important. Bé, aquesta custòdia talvolta és la més petita que disposàvem en aquesta parròquia, però és també la que té més valor. És una custòdia portable, perquè se desmunta en dues parts. Podem veure, se treu d'aquí, i el capellà que la du la pot agafar per aquí darrere, que té una ansa, és més fàcil de dur, i després, quan ha de dar la bendició, se torna a posar en el seu peu i s'utilitza per beneir el poble. Una
peça també curiosa que tenim, i maca, guapa, jo diria, aquesta bacina de llautó dedicada en el Santíssim. I com a cosa curiosa està gravada, però que no se pot llegir per la cara bona, sinó que l'hem de girar i s'ha de llegir a l'enrevés. I posa, se feu, assent, obrers, los senyors Josep Mallol i el senyor Pere, en va, Benet Vives. I la data, 1783. És a dir, que final del segle XVIII, aquesta peça tan important. Segons diuen, que quan passaven aquestes bacines, el capellà controlava quina moneda queia segons el renou que feia quan queia dins la bacina. Ha estat per mi un plaer fer-vos un tast d'aquesta exposició dedicada a l'Eucaristia, amb motiu d'aquest 101 any de la Fundació de l'Adoració Nocturna de Sóller, i dir-vos que teniu l'Església oberta per venir-la a veure fins dia 17 d'octubre. Esteu ben convidats i serà un plaer per nosaltres veure-vos dins aquesta parròquia de Sant Bartomeu de Sóller.